Tot sovint, quan alguna cosa ens preocupa, quan ens sentim malament física, mental o emocionalment, tendim a culpabilitzar-nos. Potser d'una manera gairebé inconscient, però ho fem. I ens diem coses com no estic fent prou per cuidar-me o pel meu creixement personal, o bé el que em passa és, i aquí afegiu qualsevol etiqueta, frase, afirmació, que portem molts anys escoltant i que arriben distorsionades des de la psicologia o l'espiritualitat. Distorsionades, sí, ho dic perquè ens venen fora de context. Parem-nos a respirar, profundament i lenta. Voler aconseguir la perfecció o la total absència del dolor o de la por és fútil i l'única cosa que ens aporta és desgast i frustració. La perfecció no tan sols és inabastable, és que no ens cal. Les emocions que ens inquieten s'han de viure. Fins i tot del racó més fosc en pot sortir la llum, inesperada i esperançadora. Tot és vida, tot és camí. La intenció, l'actitud, el que fas amb allò que vius és el que compta. Si has de fer una recerca, que sigui la de la teva essència, amb amor, pacientment, trobant l'espai-temps pel teu silenci per recordar-te, per retrobar-te. Qui ets pel damunt del que fas, el que tens o el que creus que et manca?